Hola, sóc la Silvana. Avui us explicaré la meva relació amb la ciutat. Barcelona i jo en patins. Visc a Barcelona fa quasi 6 anys, però mai havia viscut la ciutat com ara, perquè he estat visitant llocs per on no solia anar mai. El motiu és aquest, quedar amb persones que tenen l'objectiu comú d'aprendre a patinar i de fer rutes per la ciutat. Per això, participo de l'Associació de Patinadors de Barcelona, APB, que organitza rutes nocturnes, a vegades temàtiques. També participem d'esdeveniments de la cultura catalana, com la Revetlla de Sant Joan. Aquest any, al barri de Sant Antoni, nosaltres vam portar la flama del Canigó per encendre el foc de les fogueres. Els veïns ens van rebre amb els correfocs i la batucada. Ens ho van passar molt bé, eh? Participo també de les classes de Roex, una botiga de patins en línia que promou el patinatge urbà. Fem rutes per tot arreu, inclús fins a Badalona. Enguany fan gincanes per festejar l'aniversari de la botiga. Aquests són els registres de quan fèiem joc de pistes. La tasca era endevinar llocs i punts turístics de Barcelona on havien de fer selfies. Jo acompanyava la mainada, que havia d'anar amb un responsable. Bé, aquí és quan vam arribar a la botiga, cansats però feliços. Encara no ho sabíem, però vam guanyar la gincana. La part de la ciutat que més m'agrada és el Parc del Fòrum, perquè hi tenim molt d'espai per a practicar la tècnica del patinatge. És on solem anar perquè hi trobem obstacles que serveixen com a reptes per superar-los i per fer exercicis d'equilibri del nostre pes corporal, fer bé la postura del cos, la posició de seguretat... Ah, com veieu, per a patinar hem de portar sempre les proteccions, perquè és molt perillós fer aquest tipus d'activitat, a vegades amb molta velocitat, i si caiguéssim, ens podríem fer mal. Tothom pot patinar, és un esport i és molt divertit, ens fa sentir lliures com ocells. No volem, no tenim males, però és tan bona la sensació d'adrenalina, de llibertat, que val la pena provar-ne. N'hi ha de tots els nivells. Des del més bàsic, per aprendre a posar-nos drets en patins, fins a l'avançat, per baixar escales, anar fent marxa enrere, saltar, pujar, girar, frenar... Hi ha gent de totes les edats aquí, des de petits a la gent gran. Si us ha agradat la idea, veniu els dissabtes al Centre Comercial de la Vila Olímpica a Roex, on fem classes de franc amb una gent molt maca. Estic segura que gaudireu molt. Som-hi!